L'eliminació del sou del president i una gestió austera de la federació ens permetrà aplicar una rebaixa en el rebut arbitral del 20% en les categories amateurs, aplicar un descompte del 50% de les quotes d'inscripció dels equips i del 100% als de tercera i quarta catalana. No apujarem cap quota i augmentarem de 3 a 6 la subvenció de pilotes en la campanya Tots som un equip. Volem unes delegacions fortes i autònomes, amb una descentralització que compti amb mitjans i estructures que ho facin possible. L'objectiu és aconseguir unes delegacions realment properes i a disposició dels clubs. Revisarem el pla de competició de futbol base, conjuntament amb els clubs, buscant el consens, la millor solució per cada territori. Estudiarem la nova competició de la Superliga, el futbol femení i la participació de les dones en tots els estaments del futbol serà la nostra prioritat absoluta. Apostarem per una gestió responsable al comitè d'àrbitres i donarem noves iniciatives i, sobretot, llibertat d'actuació al nostre futbol sala.